Dictat, unitat, u, tercer, delejo. Títol del dictat, cuina vocacional. Cuina vocacional. Cuina vocacional. La cuina és un art molt difícil, coma. La cuina és un art molt difícil, coma. La cuina és un art molt difícil, coma. Que vol una vocació, coma. Que vol una vocació, coma. Que vol una vocació, coma. Un sentit de l'observació permanent, coma. Un sentit de l'observació permanent, coma. Un sentit de l'observació permanent, coma. Una llarga experiència i molta paciència. Punt i seguit. Una llarga experiència i molta paciència. Punt i seguit. Una llarga experiència i molta paciència. Punt i seguit. En el temps que som, coma. En el temps que som, coma. En el temps que som, coma. Aquestes qualitats bàsiques s'han anat perdent, coma. Aquestes qualitats bàsiques s'han anat perdent, coma. Aquestes qualitats bàsiques s'han anat perdent, coma. I per això es menja cada dia més malament a gairebé tot arreu. Punt i seguit. I per això es menja cada dia més malament a gairebé tot arreu. Punt i seguit. I per això es menja cada dia més malament a gairebé tot arreu. Punt i seguit. No és precisament ara l'ocasió de fixar les causes d'aquesta decadència. Punt i seguit. No és precisament ara l'ocasió de fixar les causes d'aquesta decadència. Punt i seguit.
No és, precisament ara, l'ocasió de fixar les causes d'aquesta decadència. Punt i seguit. Les causes són diverses i llargues. Punt i seguit. Les causes són diverses i llargues. Punt i seguit. Les causes són diverses i llargues, punt i seguit. El que no té dubte és que aquesta decadència és un fet, coma. El que no té dubte és que aquesta decadència és un fet, coma. El que no té dubte és que aquesta decadència és un fet, coma. Constatat no solament en aquest país, coma, sinó en molts altres països. Punt i a banda. Constatat no solament en aquest país, coma, sinó en molts altres països. Punt i a banda. Constatat no solament en aquest país, coma, sinó en molts altres països. Punt i a banda. Per començar, obrim parèntesi, si vostès em permeten, tanquem parèntesis, faria una afirmació. Dos punts. Per començar, obrim parèntesi, si vostès em permeten, tanquem parèntesi, faria una afirmació. Dos punts. Per començar, obrim parèntesi, si vostès em permeten, tanquem parèntesi, faria una afirmació, dos punts. Un plat cuinat i, coma, per tant, coma, fet amb diversos elements de la naturalesa, coma, un plat cuinat i, coma, per tant, coma, fet amb diversos elements de la naturalesa, coma, un plat cuinat i, coma, per tant, coma, fet amb diversos elements de la naturalesa, coma, no ha de ser una monografia, coma, o siga, dominat per un element, coma. No ha de ser una monografia, coma, o siga, dominat per un element, coma. No ha de ser una monografia, coma, o siga,
dominat per un element, coma. Sinó que ha de contenir, coma, equilibrats, coma, els gustos de tots els elements, punt i final. Sinó que ha de contenir, coma, equilibrats, coma, els gustos de tots els elements, punt i final. Sinó que ha de contenir, coma, equilibrats, coma, els gustos de tots els elements, punt i final. Cuina vocacional. La cuina és un art molt difícil, coma, que vol una vocació, coma, un sentit de l'observació permanent, coma, una llarga experiència i molta paciència, punt i seguit. En el temps que som, coma, aquestes qualitats bàsiques s'han anat perdent, coma, i per això es menja cada dia més malament a gairebé tot arreu, punt i seguit. No és, precisament, ara, l'ocasió de fixar les causes d'aquesta decadència, punt i seguit. Les causes són diverses i llargues, punt i seguit. El que no té dubte és que aquesta decadència és un fet, coma, constatat no solament en aquest país, coma, sinó en molts altres països, punt i a banda. Per començar, obrim parèntesi, si vostès em permeten, tanquem parèntesi, faria una afirmació, dos punts, un plat cuinat i, coma, per tant, coma, fet amb diversos elements de la naturalesa, coma, no ha de ser una monografia, coma, o siga, dominat per un element, coma, sinó que ha de contenir, coma, equilibrats, coma, els gustos de tots els elements, punt i final.